aquest era el moment en què es descobria la placa en homenatge a qui va ser la pubilla de Catalunya de 2019, la sitgetana Ona Almirall. Almirall va sortir escollida com a pubilla de Sitges l'any 2018 de part del Casino Prado Soborense. Un any més tard, en el certamen d'elecció del pubillatge nacional, va sortir seleccionada com a pubilla de Catalunya. Es dona el cas, a més, que ha estat l'única que ha ostentat aquest títol dos anys seguits a causa de l'aturada pandèmica del 2020. Durant aquells dos anys va representar Catalunya a diferents actes culturals, amb mascareta i adaptant-se a les normatives sanitàries. Durant l'acte de descoberta, l'artista sitgetà Modesto Caballero ha obsequiat la pubilla del 2019 amb un retrat seu de la verena. Molt agraïda per aquest reconeixement. Em permetrà, doncs, quan passegi pel passeig, que és una cosa que faig molt, poder recordar aquests tres anys que he viscut i seguir sent implicada amb el poble, amb les entitats i amb el pubillatge perquè més gent pugui viure el que jo he viscut. Primer va ser un any fantàstic perquè no va ploure cap dia i va ser magnífic. Després, quan va començar molt bé i a la pandèmia va ser més complicat, però ens vam adaptar i jo ho vaig portar bastant bé. Al final, ja quan em tocava passar la banda, jo creia que ja havia fet tot el que havia de fer.